Amb el final de l'època estival arriba també l'acabament de moltes activitats destinades al turisme que visita el territori. És el cas de l'espectacle Amfiteatrum, que s'ha desenvolupat per segon any consecutiu els caps de setmana de l'estiu a l'Amfiteatre de Tarragona, acostant els visitants a històries relacionades amb el monument. Enguany, gairebé 7.000 espectadors han assistit a les representacions, un 6% més que l'any anterior. Uns visitants majoritàriament de públic familiar, que han puntuat amb una nota mitjana d'un 8,2 l'espectacle. A aquests se'ls sumen els més de 1.700 visitants del monument en les visites nocturnes que es complementaven amb el visionat del documental Ingenieria Romana a la mateixa arena de l'amfiteatre. Posiciona Tarragona com a patrimoni, com a ciutat patrimoni mundial de la humanitat i sobretot aquesta en la recreació en viu de la història i alhora utilitzar les noves tecnologies que la veritat jo l'he vist i és molt potent aquest espectacle i per tant la veritat és que està tenint un èxit.